Bueno, el partit en si i la valoració del partit, crec que hem donat massa facilitats, normalment no les donem. Sí que és veritat que han jugat alguns jugadors que no estaven jugant últimament, però que tampoc feia tant de temps que no jugaven, o sigui, crec que ha provocat una mica de descoordinació, sobretot a la línia defensiva, en alguns moments en el qual ells s'han aprofitat i ja s'han ficat pel davant. Jo crec que després la segona part hem estat bastant millor, però encara així hem seguit donant facilitats al rival. La derrota en si jo crec que és merescuda, crec que ells ho han fet millor. I parlant de la temporada, no, el final de la temporada té el mateix sabor que ahir o que abans d'ahir. Crec que hi segueixo dient el mateix. Una temporada per enmarcar d'aquest equip, del club, de tot el bo que s'ha fet i que s'ha aconseguit i que ara mateix és el punt de sortida on el club té que treballar a tope per posicionar el club en una zona d'avantatge i que esportivament puguem competir a la segona B de forma satisfactòria i sobretot mantenir-nos en aquesta categoria per poder aspirar en un futur a altres reptes. Que todas las derrotas sean así, ¿verdad? Sí, bueno, a ningú els agrada perdre, no m'agrada a mi, no m'agrada als jugadors, etc. Però bé, nosaltres ja havíem aconseguit tots els objectius i més. Jo crec que al principi de temporada tothom haguéssim firmat això, o menys inclús. Llavors sí que és veritat que aquesta derrota és una mica intrascendent, però com a entrenador i a nivell professional sempre fas una lectura i un anàlisi que m'interessa fer-lo perquè les derrotes són realment d'on creixen els equips i d'on creixen els grups i els entrenadors. Estás hablando ya del año que viene, supongo que ya estás trabajando en ello, estás pensando mínimamente en el reto que se viene encima para el Cediviza. Sí, perquè entrem dintre d'una esfera nova on nosaltres serem una mica els novatos, no? I molts equips estan competint fa molt de temps, moltíssim de temps, i és una categoria que és un salt molt gran on tindrem que adaptar-nos molt ràpid, tindrem que fitxar bé, tindrem que mantenir tot el bloc possible, tindrem que fer moltes coses bé per poder, sobretot, optar en un principi per no estar dintre d'aquestes places de descens que de 18 equips sí són moltes i confirmada, si estem en aquest grup, confirmada la presència de Lleida, Hèrcules, Badalona, etc., es redueix bastant les possibilitats, no? Per això hem de fer les coses bé, amb temps i treballar molt. Se puede decir que el lobo entra en la selva, ¿no? En una verdadera selva. Sí, perquè analitzant-ho tot quedaran molt poques places per mantenir la categoria i tothom voldrà no perdre-la, no? Per futures reestructuracions, sobretot, perquè està tot una mica en l'aire i no podem dormir-nos i tenim que treballar bé i escollir bé les coses. De 0 a 10, una nota de la temporada del Cediviza? Jo ficaré un 9 perquè sempre crec que s'ha de deixar per millorar, però jo crec que és fantàstic. O sigui, si analitzem tot el que ha fet aquest equip, el que et vaig dir ahir, no? Jo crec que això amb el temps va agafant més valor encara, no? Però jo li ficaria un 9 perquè ha estat als moments més difícils, ha estat als moments de més dificultat, personalitat, caràcter, partit de Sant Jordi, 0-5, partit de Manacor, 1-3, partit d'Andratx, 3-0. Aquest equip ha donat la cara i com a grup aquí sí que li donaria un 10, no? Com a persones. I jo crec que la mitja seria això, no? Un 9, un 9 i mig, perquè una temporada inolvidable. Me resultó curioso en el día de ayer que comentaste que era uno de los mejores grupos que habías entrenado
y dice mucho de este vestuario teniendo en cuenta lo variado y los diversos grupos que has entrenado como míster. ¿Dónde ha residido la clave? ¿Por qué le ves que sea uno de los mejores? ¿Qué diferencia resaltas? Jo crec que tots han passat dificultats a les seves carreres i això ha fet que tinguin moltes coses que demostrar. Jo crec que s'ha reunit una sèrie de persones i de jugadors que tenien ganes de reivindicar coses. I això m'ha facilitat molt les coses perquè ràpidament s'introdueixin amb aquesta idea inicial que jo tenia i que a poc han anat tots creient. No? Més enllà d'això, jo crec que tot l'equip ha anat a una, no? Ha anat a la mateixa direcció, s'han fet bons amics, s'han fet bons companys i aquesta suma de coses comença a multiplicar-se. No? Jo crec que és exponencial quan passen aquestes coses amb un vestuari i m'ha passat molt poques vegades, potser m'ha passat una o dues vegades més, però de moment per a mi jo crec que aquest grup és de lo millor que jo he pogut entrenar. Esa sensación de reivindicación, de ilusión, de ganas de dar ese golpe en la mesa, ¿puede ser el camino a seguir también en la segunda federación? Porque al final se suma todo eso, más la ilusión de una categoría nueva y de decir, estamos ya en la península, vamos también a reivindicarnos. ¿Puede ser el camino a seguir? Jo crec que hem de ser cautes, hem de tenir molta humilitat. La segona B és una categoria molt complicada. Jo soc de Lleida, on tindrem que enfrontar-nos amb ells, però és que porten ja 17 anys a la segona B i no poden sortir, és molt difícil. Crec que hem de ser molt humils, jo crec que més que ganes de reivindicar-nos, jo crec que hem de tenir moltes ganes d'aprendre, d'anar als camps amb molta humilitat, sabent que tindrem que treballar 3 vegades més que el rival i poc més. Jo crec que aquesta temporada ha de ser una temporada de molt sacrifici i de molta humilitat, de fer bé la plantilla, mantenir això de què estem parlant, lo important que és que aquest grup sigui sa i que també tingui ganes de demostrar coses, sobretot també, per lo que tu dius, però aquests valors que no es perdin. ¿Qué te ha enseñado este curso como entrenador? Cada any s'aprèn molt. Aquest any, en concret, he après molt també de conèixer-me més a mi mateix. Al final, l'edat també i l'experiència i les situacions te fan madurar a l'hora de no ser a vegades tan impulsiu amb accions, no? Que el cor moltes vegades vol parlar i jo crec que la calma i sobretot estar aïllat dels comentaris i tot això s'aprèn amb el temps i jo crec que aquest any ha estat important en aquest aspecte perquè, a veure, jo he vingut aquí a la meva família sol, no conec a ningú, però bueno, els comentaris de l'entorn a vegades no han estat els correctes, però a poc l'entrenador té que entendre que això és part d'això i no s'ha de fer cas i m'he limitat a treballar i cada diumenge jo contestava cada diumenge al camp i això és el que l'entrenador té que fer i que cadascú digui el que vulgui i que cadascú digui el que pensi, que és lliure de fer-ho, per això estem en democràcia. La corazonada se cumplió. Sí, d'això estic molt content, perquè realment la corazonada que vaig dir en aquell dia era real, molta il·lusió, un canvi molt bonic per mi, per la meva família. Com sabeu, per mi la meva família és molt important. I solament paraules d'agraïment a tots vosaltres, a tu, José, també. O sigui, és algo que quan un ha viatjat tant i ha estat en tants països, sentir-se tan ben acollit i, a més, aconseguir l'objectiu de la corazonada, com tu dius, te sents